sempre hem sentit parlar que bombers que els incendis s'apaguen a l'hivern, i és que és així. O sigui, principalment és una tasca molt preventiva, d'acord? I des del primer dia que acaba la campanya comencem a treballar ja pensant en la campanya següent. Els barris de muntanya com la Floresta, les Planes o algunes zones de Mirasol, Vall d'Oreig, que tenen contacte amb el bosc són vulnerables, però un altre factor que sempre ens explica bombers a les jornades de formació que fem és la dispersió d'aquests habitatges. Hi ha veïns que tenen por, bàsicament perquè és això, estem en una zona semiforestal, connectats a una gran massa boscosa, i pel que sembla, al capdavall sembla que els incendis a partir d'ara, en aquests rangs de temperatures, poden ser molt perillosos i molt difícils d'aturar. És evident que, tal com està advertint des dels cossos d'emergències, estem en un moment amb molt de risc en qualsevol entorn boscós i, per tant, és molt de risc també a l'entorn del nostre barri. Els veïns de Sol i Aire tenim un pla d'autoprotecció d'urbanitzacions en zona forestal, que és el primer que han homologat la Comissió de Protecció Civil de Catalunya d'una urbanització de muntanya. Llavors, tenim planificada totes les actuacions que s'han de fer en cas d'emergència, ens dona una tranquil·litat per nosaltres i pels veïns del barri. Hay que reconocer que esto es un porvenir, pero verdaderamente tenemos suerte que de momento nos vamos librando. El que diem sempre és que sempre que veiem una columna de fum o veiem foc, que es truqui al 112. No donem per fet que una altra persona estarà trucant o si veiem a una altra persona al costat amb el telèfon i ja està trucant, no, truquem igualment, perquè no sabem si aquella persona està trucant. Si ningú truca, els cossos d'emergència no arriben al lloc. I el que és molt important és una actuació primerenca, o sigui, una actuació molt ràpida, molt contundent. Jo crec que hem encetat un molt bon camí i hem de continuar, si ha de ser incrementant pressupostos, però sobretot no oblidar-nos no només de l'obertura, sinó dels manteniments, que a vegades són els grans oblidats.